la propietària actual de la fàbrica de gas, que és la marca KTM, com sabeu, sigles de Que Te Meto. Atura la producció, que actualment es feia a Terrassa, i es trasllada a Àustria. Hòstia. De Catalunya a Àustria, que és el camí invers que van fer molts refugiats nazis després de la Segona Guerra Mundial. Com has viscut la desaparició d'aquesta fàbrica, que a més és de la Terrassa natal, no, Tepa? Sí. Te la sua? Te la sua? No passa res, si te la sua. Si estigués amb Gas estaria preocupada, però com que no hi estic... Estàs amb els gavatxos, doncs a tope, no? Creus que, Berta, jo he estat pensant, creus que un dels motius que expliquen aquesta desaparició és que la gent ja no es comprarà aquestes motos perquè són molt incòmodes, perquè no tenen seient i no poden seure... No, No, és per això. És que al trial no t'has de sentar, llavors és igual si tens seient o no. Bueno, si tens amorranes van bé. Ja. Bueno, m'agradaria en tot cas deixar un minut de silenci Sí, un? en honor a Gas Gas, Ah, sí. però serà un minut de silenci motero, que és un minut de motors elèctrics. Endavant, Enric. Motors elèctrics. Gràcies, Enric. Vale, no s'ha d'aplaudir. Després d'un minut de silenci sempre s'ha d'aplaudir, Tots venim al món naked i marxem naked. Sí, senyor. Sí, senyor. Notícia, deixa'm recordar que és notícia patrocinada per... Quats! Quats, vius a un poble de la Catalunya interior i vols que tothom sàpiga que tens el cadàver de la teva mare embalsamat al menjador mentre mira la selva de TV3? No, home, va. Quats! Quat!